La setmana passada ja vam anunciar nosaltres el compromís de donar visibilitat a moltes altres malalties més enllà de la Covid-19. I ho dèiem perquè amb la pandèmia aquestes altres malalties han quedat en segon pla. I avui volem celebrar el Dia Internacional de l'Epilèpsia. És d'aquesta manera, no? Doncs sí, efectivament. Avui celebrem el Dia Internacional de l'Epilèpsia, que és aquest 8 de febrer, i per això hem convidat i saludem a David Sanauja, que és president de l'associació Si jo puc, tu també, Epilep, que treballa precisament per aquesta lluita i visibilitat per les persones que pateixen l'epilèpsia. David, molt bona tarda. Molt bona tarda. El David, que avui ve caracteritzat, ara ho descobrirem, del personatge que s'encarrega de donar visibilitat, sobretot de cara als infants de l'associació. Si et sembla, amb motiu d'aquest Dia Internacional de l'Epilèpsia que avui volem celebrar, posem-nos una mica en context. Quantes persones estan afectades per aquesta malaltia i quina importància té precisament celebrar dies com el d'avui? A veure, es calcula que hi ha 50 milions de persones que tenen epilèpsia al món. I importància, qualsevol acte que sigui de visualitzar és per naturalitzar. Fins fa poc temps, relativament poc temps, es pensava, per exemple, que l'epilèpsia era una malaltia mental i és una malaltia neurològica, per exemple. O la gent se n'enreia d'un quan tenia una crisi epilèptica, perquè realment sorprèn, perquè després ja en parlarem, que hi ha molts tipus de crisis epilèptiques, però sorprèn. Llavors, com més visualitzem, com més formació fem i com més expliquem què ens passa, doncs estem naturalitzant una cosa que és com això. Hi ha gent que té epilèpsia, hi ha gent que té sucre, hi ha gent que té intolerància al gluten. De fet, fins i tot en temps passats es pensava que les persones epilèptiques estaven posseïdes. Sí. Això ja abans dels avenços en medicina i tot plegat. Explica'ns una mica per a la gent que no conegui exactament què és aquesta malaltia, en què consisteix, quins són els seus efectes. Mira, la ILAE, que és la Lliga Internacional de l'Epilèpsia, fa una definició que és molt correcta, que lògic i normal, està fet per neuròlegs i està fet per gent que en sap molt, però jo sempre explico, faig una definició molt casolana, perquè ho entengui tothom, des del més petit de casa al més gran. Perfecte. Quan a casa enxufem la rentadora, l'aixugadora, el microones, el forn, l'aire condicionat i no sé què més, què passa? Que salten els ploms. Doncs és el mateix que ens passa a nosaltres. Quan tenim molta energia descontrolada pel nostre cervell, hi ha un lloc, que seria el focus epilèptic, que salten els ploms, que no hi ha una bona connexió, no hi ha un bon pas d'energia. I llavors és quan tenim aquesta crisi. Llavors, les crisis que normalment la gent té al cap i que s'ha ensenyat més per la tele i Hollywood i aquestes coses, és la tònico-clònica, la que convulsiones. Però de crisis n'hi ha de molts tipus. Per exemple, hi ha les absències, que és que en un moment donat et quedes parat, en el meu cas deixo de veure i de parlar, i llavors et quedes com aturat i com si no estiguessis aquí, no? Amb la mirada fixa, etc. Hi ha les mioclonies, que són petits moviments incontrolats d'extremitats superiors o inferiors, i de braços o cames, per exemple. Vull dir que hi ha les tònico-clòniques, les clòniques, vull dir que hi ha un munt de tipus d'epilèpsia, però la que s'ha conegut més i la que ha transcendit més, quan dius epilèpsia, tothom diu allò que diuen, es treuen espuma per la boca. Que no és espuma, que és saliva. No es prenem una pastilla de sabó. Vull dir, també estem intentant des de les associacions treure aquests mites. Naturalitzar-ho i dir, no és espuma, és saliva. O no som epilèptics, sinó que tenim epilèpsia, perquè jo sóc més coses, no? O no són atacs, sinó que són crisis. A millor sembla una tonteria, però el llenguatge fa molt també a l'hora de naturalitzar les coses. Llavors, doncs, és molt més planer, i amb una persona que debuta i amb un infant que debuta és molt més fàcil dir-li aquestes paraules amb menys estigma i més lleugeres que no posar-li una llosa al damunt, hi ha una motxilla, no?, directament. Que per això aquest personatge, que és un superheroi, és el superepilep. Vull dir, aquest personatge que ens recorda que ens hem de prendre la medicació cada dia, ens explica coses de l'epilèpsia amb un llenguatge que ho entengui tothom,
com és lògic, aquest personatge el portem a escoles, després, si parlem de la formació, doncs ja ho explicarem, que fem formació a escoles, però amb nens més petits, amb gent adulta, bueno, hi ha gent que ho vol també, no? Però bueno, amb gent adulta doncs ja no anem de superepilep. Però és el superheroi que tots portem dintre, que ens ajuda a tirar endavant, ens ajuda al nostre dia a dia i ens ajuda a això, a portar una vida totalment quotidiana. Ostres, trobo que farien falta en aquesta societat en què vivim, en què de vegades som cruels, sobretot quan som petits, farien falta més superherois d'aquest tipus per donar a conèixer, per normalitzar moltes altres malalties. Quin és el comentari que fa la canalla, per exemple, quan en Superepilep visita una escola? Clar, a veure, aprofitem moltes vegades perquè l'infant no ha explicat a classe, sí que ho sap el mestre, sí que ho sap els directors o el que sigui, però tots els companys de classe millor no ho saben que té epilèpsia. Llavors, aprofitem que anem nantros per explicar-ho, no? I primer fem la presentació, tot això, i llavors diuen, pues jo també, i igual que ell. I llavors és molt més natural i ho viuen d'una manera més bonica, més d'això, tens superpoders, no? O tens és una manera molt més agradable d'explicar-ho i ho agafen molt bé. La veritat és que a tothom li agrada un superheroi. Gent adulta, ens agradava el Superman o el Capitán Amèrica o qualsevol superheroi, perquè et sents identificat a una persona amb fortalesa, no fort, però amb fortalesa, doncs, no? Doncs un superheroi li agrada a tothom. Per això vam voler crear aquest personatge, perquè tot el que és diferent d'un estàndard crea rebuig. I llavors, per això volem educar i culturitzar, amb el bon sentit de la paraula, a tothom sobre aquesta malaltia. I sobretot a canalla. Tinc casos a l'associació de que fins i tot els hi pagaven a cops al cap perquè aquella persona tingués una crisi. Vull dir, casos d'assetjament bastant forts, però, clar, com més cultura i més expliquem i més tirem endavant, desitgem que això ja no arribi. Això no arribi a ser. Per això és molt important la formació. Tot i així, quina és la magnitud de la malaltia? És a dir, se té des de naixement, és hereditària, et pot agafar en qualsevol moment i a qualsevol persona? A veure, pots debutar en qualsevol moment, però sí que hi ha unes franges d'edat que és més comú, que és de 2 a 18 i després a partir de 60. Però qualsevol persona, hi ha infants que neixen i als cap de mitja hora o 3/4 ja tenen la seva primera crisi. Vull dir que pot passar que sigui des de naixement o que debutis als 30 anys o als 40 i dius, per què debuto? Doncs, bueno, no se sap a vegades el per què, o pot ser a través d'un accident que t'hagi quedat una petita cicatriu al cervell i llavors a partir d'allí la connexió elèctrica que dèiem abans de les neurones doncs no lliga prou. I el no lligar prou, doncs llavors és això, te comença aquesta crisi. Diem que una persona té epilèpsia no perquè hagi tingut una sola crisi. Una crisi ho pot tenir, diuen que un 5% de la població. Llavors, a partir de que tens diverses crisis consecutives i en un espai de temps, ja es considera que tens epilèpsia, llavors ja, des de la primera vegada ja has d'anar al neuròleg, no? O has d'anar al metge que et guiï, sobretot, és això, s'ha d'acudir al metge i per la medicació i per tot. Vull dir que no ens ho podem prendre en broma, tot i que avui me veieu de personatge, doncs, no? Vull dir, és una cosa sèria i s'ha de prendre en sèrio. Però vull dir que a partir d'aquí és quan ja es comença a dir que aquesta persona té epilèpsia. I amb quins símptomes hauríem de parar atenció i posar-nos en alerta? Home, quan veieu que passen coses que no és el que li passava a aquell infant o a aquella persona, com pot ser que no és la seva normalitat, entre cometes, s'ha d'anar al metge directament. Crisis en podem veure el que us deia, fixar la mirada, rigidesa, convulsió, també tenim les aures, que és que abans d'una crisi notem coses ja. En el meu cas, perquè d'epilèpsies n'hi ha tantes com persones que tenen epilèpsia al món,
En el meu cas jo tinc molt mal de cap, m'apesa el cap, me noto que ja em costa començar a parlar, no estic còmode, llavors dius, ui, aquí en ronda alguna, no? Jo tinc la sort o la desgràcia de tenir-ne a diari i vàries, i llavors, doncs, llavors ja estàs molt acostumat, amb el bon sentit de la paraula també, i ja ho vas detectant. I dius, ui, ara ja estem a punt, doncs, bueno, me sento, me relaxo, m'estiro, i llavors ja la tens. Per tant, és important conèixer també a un mateix els efectes i amb el tractament poder fer una certa vida normal, no? I tant. A veure, hem d'escoltar el cos, però això no perquè tinguis epilèpsia, ja em poso transcendental. I hem d'escoltar el cos, és molt savi. Vull dir, quan el cos te va avisant, de gent hasta que té estrès, no? Que va molt, sempre va nerviosa i dius, és que, però no pares, no? I tinc taquicàrdies, o estic nerviós, o estic suant i no paro. Doncs el cos t'està avisant. Doncs en el nostre cas, el cos també avisa moltes vegades, no sempre, moltes vegades, perquè he dit, hi ha tantes epilèpsies com persones hi ha al món, llavors, fins i tot la ILAE, la Lliga Internacional, ja no parla de l'epilèpsia, sinó de les epilèpsies, ho parla en plural. Vull dir que no es pot generalitzar, que això també és una de les dificultats que es troben a vegades els neuròlegs, i moltíssimes gràcies pels esforços que fan els neuròlegs i els investigadors, perquè dues persones amb el mateix tipus de crisi d'epilèpsia, el tractament no és igual. I llavors això és la dificultat a vegades de trobar un tractament o de trobar una resposta. L'associació ara mateix quin paper hi juga? No sé si més enllà d'aquesta cita internacional que es commemora avui hauríem de prendre nota d'alguna coseta. Quin és el paper, com us podem conèixer, on es poden adreçar aquelles persones que ens estiguin escoltant i que els pugui interessar tota aquesta feinada? Doncs mira, a Sant Google, que aquest sant sí que funciona, si posen "si jo puc, tu també", només amb això ja sortim, però si almenys ho posen tot el nom, que és #epilep, ens trobaran tant la web com l'Instagram, com el Facebook, com totes les xarxes socials, ens trobaran. Llavors, nosaltres, a part de que avui celebrem el Dia Internacional de l'Epilèpsia, ens hem afegit amb aquest 50 milions de passes i hem de donar la gran sorpresa i la gran notícia que anem per més de 153 milions de passes, vull dir que estem supercontents, i això ens hem sumat amb la Lliga, amb l'Epilepsy Day, que és International Epilepsy Day, vull dir que això sí que hi ha coses que les organitzem nosaltres, però aquí ens hem sumat a una cosa que ha organitzat a nivell internacional. Doncs nosaltres fem caminades setmanals per visualitzar, fem sortides culturals cada mes, participem en el que serien curses o accions d'altra gent. Nosaltres vam crear els quilòmetres per l'epilèpsia, que els fem el dia 24 de maig o pel voltant, perquè procurem que aquesta acció fer-la en cap de setmana, que és per sumar quilòmetres també per visualitzar l'epilèpsia. L'any passat vam repartir 525 dorsals i vam fer més de 6.000 quilòmetres, vull dir que vam estar molt contents, i aquests quilòmetres els pots sumar caminant, nedant, ballant, el que vulguis. És fer moviment, i al final del dia ens passen una foto i ens passen els quilòmetres que han fet i fem un sumatori. Després fem recaptació per investigació, això és superimportant. Hi ha molts aparells nous que avisen a una persona abans que tingui la crisi, per exemple, un minut abans. Això és molt important. Hi ha gossos que, tipus el gos pigall pels invidents, doncs hi ha gossos que també t'avisen abans que tinguis una crisi. Tot això requereix de molt de diners i de molta investigació, a part de farmacològicament, no? Vull dir, i amb nous avenços a l'hora d'operar, amb nous avenços a l'hora de fer registres, vull dir, tot això es necessita molts diners. Llavors, nosaltres que diem que des d'un cèntim ja l'acceptem. Tot suma, no? En tot cas, farem una cosa, compartirem a les xarxes socials del programa aquest enllaç, és molt fàcil, abans dèiem Sant Google, si jo puc, tu també, epilep.org. És així de senzill, Facebook, perfil també a Instagram. Escolta, Adrià, abans de marxar, perquè tenim el nostre següent convidat en espera a l'altra banda del telèfon amb qui hem de resoldre el trivial abans de l'informatiu. M'explicaves, Adrià, o deies en començar,
que tenim el David caracteritzat, no? Exacte, és aquest personatge que volem saludar també perquè la importància de l'associació suposo que també va sorgir pel cas concret. Quina importància té ja des de com a personatge donar visibilitat i sobretot en temps de pandèmia també? A veure, en temps de pandèmia tots els malalts crònics ho han passat una mica malament perquè doncs quan te canvien les teves rutines, quan te canvien les teves coses, no poder sortir, no poder, a vegades, suposo que això a tothom l'ha afectat, no dic que no, vull dir, ho tinc claríssim que a tothom l'ha afectat, però a la gent que tenim una malaltia crònica també ens ha afectat. A vegades no poder visitar el teu metge, no poder trucar, no poder parlar amb ell perquè doncs, estan com estan als hospitals, doncs ha sigut un temps una mica dur. Llavors, a través de l'associació no ens han pogut veure físicament, però sí que gràcies a les noves tecnologies han pogut seguir treballant, han pogut seguir donant aquesta visibilitat, han pogut seguir escoltant a la gent que volia estar amb nosaltres. I una característica també de l'associació és que no cal que tinguis epilèpsia per formar part de l'associació. L'associació de moment és gratuïta, vull dir, el que volem és visualitzar i llavors aquestes caminades i tot això està obert a tothom. Llavors, a través d'aquest personatge del superepilep, el que han volgut és encara apropar-nos més a la gent, apropar-nos més a tothom, i el superepilep està sempre amb tothom. Hem creat un signe, la gent que després ens veurà pel vídeo a les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona, i nosaltres ho compartirem, és tocar-se el dit al front, i llavors així és una manera de fer foto. Quan te facis una foto, quan facis una cursa, quan vulguis visualitzar l'epilèpsia, fas això, i llavors estem donant aquest recolzament. David Sanahuja, no ens podem allargar més perquè ens estiraran de les orelles, però t'agraïm moltíssim que ens hagis acompanyat aquesta tarda de dilluns. Enhorabona per la iniciativa, pel personatge i sobretot per posar en relleu l'epilèpsia i entre tots doncs, ser més conscients de que vaja, la podem tenir tots nosaltres i que convé conèixer-nos a nosaltres mateixos, com deies tot just fa una estoneta. Gràcies per acompanyar-nos, enhorabona per aquesta feinada. Moltíssimes gràcies a vosaltres per obrir-nos les portes, els micròfons i les càmeres i tot el que hi ha per aquí, i un plaer estar aquí, de veritat. Que vagi molt bé, bona tarda. I gràcies també al nostre company a Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Requesens. Adrià, fins demà. Adéu, fins demà.